Té la paraula el senyor Rafael López, del Partit Popular. Gràcies, senyora presidenta. Primer saludar els representants del Camí que han vingut donant recolzament a les dues propostes de resolució pràcticament idèntiques, si no idèntiques, idèntiques totalment, excepte les signatures, clar, sobre el Camí. Nosaltres li donarem un vot de confiança, en el benentès que el que estem votant aquí afecta el territori de Catalunya, i donem un vot de confiança perquè alguna por que podíem tenir d'una certa lectura que es pogués donar d'aquesta iniciativa sobre l'estructura política dels països catalans, com ha fet la portaveu d'Esquerra Republicana, que sap que nosaltres no compartim i que no comparteixen la majoria d'habitants d'aquests països catalans, és curiós el tema. Donarem el vot de confiança perquè considerem que hi ha moltes coses que ens uneixen. Hi ha molts aspectes que ens uneixen amb altres, començant per la llengua, però també començant per altres tipus de cultura, de tradicions. Sempre podem posar el cas, per exemple, de les Terres de l'Ebre i el nord de Castelló, dues terres amb una història paral·lela i amb uns costums molt semblants, a banda d'un àmbit lingüístic dialectal comú. I el que demanaríem, i li demanem, i no només a aquesta cambra, sinó demanem sobretot a aquelles persones que avui ens acompanyen i que donen suport a aquesta iniciativa, el respecte institucional és bàsic. Hem de crear col·laboracions des de la coincidència, des de la col·laboració, des de fer camí junts amb altres entitats, i demano sobretot que tinguin una trobada i que tinguin un acord tant amb el govern de la Comunitat Valenciana com el govern de les Illes Balears, perquè crec que és fonamental no fer un projecte polític, sinó fer un projecte cultural, un projecte que va molt més enllà i que ajudi a coordinar, ajudi a caminar junts en aquelles terres que compartim una mateixa llengua i en aquelles terres que comparteixen una mateixa cultura. Per tant, donarem aquest vot de confiança, tot demanant la prudència necessària perquè aquest projecte pugui tirar endavant. Gràcies, senyora presidenta. Gràcies a vostè.